Bé, Pau, 2-1, una victòria molt treballada, estudiada, m'imagino, però ha sigut un partit força interessant, eh? Sí, hem plantejat, bueno, el partit ha sortit com nosaltres volíem, ha vingut un equip que és molt bo, que va quart classificat, els últims anys sempre queda dalt, amb molt de joc de toc, i nosaltres el que hem plantejat és fer un partit en una zona doncs, molt poblada per nosaltres, que els hi costés molt, que no trobessin espais, a més el camp estava obrint molt ràpid, i bueno, ens ha sortit bé, ens hem avançat a la primera part, i a la segona hem mantingut la dinàmica i al final ens ha fet una mica llarg, com era d'esperar, perquè hem hagut de córrer molt, però bueno, al final molt contents per la victòria. Sembla estrany, eh? Que o sigui, en 87 minuts tot la mar de bé i 2 minuts te compliquen la vida, eh? Sí, això és futbol. Amb el 2-0 semblava que estava tot controlat, semblava que estava més a prop del 3-0 amb les contres que teníem, ens fan aquest gol d'estratègia que hem badat una mica, i a partir d'aquí, bueno, el que és el futbol, no? Nosaltres nerviosos, ells valents, han tingut una ocasió ja mitja per empatar, que ha sigut una llàstima, crec que no ha sigut just, però bueno, això és futbol i al final, doncs, dic, molt contents per guanyar, per passar-los a la classificació i per portar una ratxa bastant bona últimament de resultats. No, és un equip, el visitant és un equip molt ordenat i la veritat és que la defensa dels extrems han jugat força bé, eh? No, són molt bon equip, són un molt bon equip, i aquesta victòria per nosaltres té molt de mèrit, tot i que sigui casa, que el que vam dir, no? Portem partits dient que el Segell aquest any ha de ser molt forts a casa, ho estem complint, però aquesta victòria és molt difícil, és un equip molt i molt bo i avui marxem molt i molt contents. Gràcies, enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres.